El Consell Regulador de la Denominació d'Origen de l'Oli de Mallorca ha nomenat avui el seu nou ambaixador per al bienni 2016-2017. Enguany aquest reconeixement ha estat per al bloguer de cuina Manuel Ruiz. D'aquesta manera se li reconeix la feina de difusió que ha fet de l'Oli de Mallorca i de l'Oli Verge Extra al seu blog, titulat o conegut amb el nom de Cocinando con Catman. Ruiz ha assegurat que aquest oli és encara un producte desconegut per molts de consumidors i que la seva funció a partir d'ara serà la de continuar promocionant-lo i descobrint-ne més vessants. Crec que l'oli en general en aquest país és poc conegut i poc reconegut, o sigui que estic encantat. S'ho passarà a xerrar d'oli molt, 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 molt i tastar molt d'oli també. I tastar receptes amb oli i que l'oli sigui el rei de la cuina.